diuen que hi ha lloros. I que repeteixen tot el que senten. Provem-ho? Hola, lloros! Hola, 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 hola. Com em diverteixo. Mireu, allà n'hi ha un. Mireu, allà n'hi ha un. Ens ha entès. Seguim-lo. Aquí n'hi ha més. Que bonics que són. I són 5. Ei, com nosaltres. A veure si aprenen els nostres noms. A, E, I, O, U. A, E, I, O. Heu sentit? Hi ha un altre lloro. Ja ha dit el meu nom. Vaig a veure què vol. Vinc amb tu. Ha picat! Ja tenim la E! La O, senyor esborrador. L'esborrador ha caçat l'O! L'esborrador és a l'illa. He d'avisar les altres. Ha caçat l'O! Hem d'actuar. Ens voleu ajudar? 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 Titus, tu vigila aquesta lletra, que jo vaig a caçar-ne una altra. Ei, l'ajudant està sol. Pots imitar la veu de l'esborrador? Titus, vine cap Aquest no aquí. sap què vol. Ara em crida. Ha funcionat! Anem a salvar la O! Però això està molt amunt. Ràpid, que em marejo. I què podem fer? Ah! Un terratrèmol! Si és la lletra Z! Visca la Z! Ja està! Gràcies! Lletra Z! Mai t'oblidarem! Ens ho hem passat molt bé. Sempre ho recordarem. Per cert, us podeu encarregar de l'esborrador? Esborrador, esborrador. Un s'han ficat. Per aquí sento una lletra. Ja t'enganxaré. Que t'atrapo! Vaja, ara és cap allà. On són aquestes maleïdes? Em faran tornar boig. Aquesta no s'escaparà. Se sent darrere d'aquells manolis. Meva! Titus, treu-me d'aquí! Vaja, aquests lloros ja tornen a jugar, però aquesta vegada no picaré. No volem que la repetiu contínuament com uns lloros, sinó que arribeu a conèixer molt bé la lletra Z. Hi ha moltes paraules que contenen la lletra Z, com ara Zeppelin, ziga-zaga, zoològic. Si voleu jugar, intenteu trobar alguna paraula més amb la lletra Z. Fins aviat, amics!